Paris, little boy in Paris. La secció de gènere negre la dediquem avui a l'adaptació cinematogràfica de la novel·la La llista d'Adrian Messenger, de Philip McDonald. Avui parlem de La llista d'Adrian Messenger, una novel·la de Philip McDonald, un autor anglès, una novel·la d'intriga sobre una sèrie d'assassinats a partir d'una llista. D'aquesta novel·la se'n va fer una adaptació fantàstica de John Huston que es diu El último de la lista. Jo crec que troba molt bé el punt de la intriga que genera la novel·la, la plasma molt bé en aquesta adaptació. 10 nombres, 10 ocupaciones distintas, 10 direcciones, esparcidos por todo el reino. Ya. ¿Y qué debo hacer? Preguntar por ellos. És imperdible, al final de la pel·lícula, quan ja apareixen els crèdits finals, el fet de que tots els personatges que han anat apareixent a la pel·lícula es van traient una careta i vas veient com els personatges que has vist durant més d'una hora i mitja són grans actors del cinema clàssic que han estat actuant amb careta durant tota la pel·lícula.